veu s'ha aixecat al Parlament de Catalunya per dir prou. El que vostès pretenen és ensorrar les empreses. I és que us volen robar i no saben ni com. Aliança Catalana ha denunciat un nou impost que amenaça d'ensorrar les empreses del nostre país. L'anomenada Contribució per la Seguretat Laboral. Un nou impost que no només no millorarà la seguretat, sinó que pot posar en perill les nostres empreses. Us deixo un moment de Sílvia Oriols i ho comentem. Evidentment entenem i lamentem profundament el drama que suposa perdre un familiar per culpa d'un accident laboral i entenem que cal investigar a fons i arribar fins al final per dirimir responsabilitats en cas que s'hagi produït algun tipus de negligència. Però en comptes de vetllar per la salut en l'àmbit de treball, semblaria que el que vostès pretenen és ensorrar les empreses. No suporten prou fiscalitat les empreses catalanes? Són líders en pressió fiscal, inverteixen moltíssims recursos en matèria de prevenció de riscos i en cursos de formació, estan subjectes a inspeccions regulars i vostès pretenen gravar-los amb un nou impost anomenat Contribució per la Seguretat Laboral. Una onada, autèntica onada de mesures burocràtiques que segueixen posant en el punt de vista les empreses i el desenvolupament del teixit empresarial català. I per entendre el context de tota la notícia, hem de tenir en compte que les empreses catalanes ja són líders en pressió fiscal. Un impost que defineixen com a autonòmic. Veig que han comprat el marc mental espanyol i ja no som nació, ara som autonomia. Diu la dita que qui va amb un coix al cap de l'any en són dos, masses policies nacionals a les seves files. De debò creuen que les empreses no són les primeres interessades en reduir la sinistralitat? Potser el problema és que els cursos que es fan són molt més teòrics que no pas pràctics. Vostès reclamen més gestió documental. De debò pensen que incrementant la paperassa reduiran els accidents? Pensen que els drets dels treballadors es defensen fent més cursos teòrics? Quin és el problema del que Sílvia Oriols ens parla? Doncs un nou impost anomenat Contribució per la Seguretat Laboral, que segons Aliança Catalana no només no resoldrà res, sinó que pot ferir de mort a moltes de les nostres empreses. Volen incrementar inspeccions i proposen captar com a inspectors els representants sindicals alliberats, obviant que la d'inspector ha de ser una funció neutral i objectiva. I fins i tot inspectors sindicals, que en aquest cas es proposa que siguin els mateixos alliberats sindicals. És bo recordar que la millora en la sinistralitat laboral, que evidentment és competència de l'empresa, també interpel·la el treballador, que ha de seguir els protocols de seguretat i fer servir els equips de protecció. De vegades no és així. I malgrat aquesta omissió, la responsabilitat objectiva universal recau sempre en l'empresa, que és sancionada en interpretar-se, que ha de fiscalitzar el compliment dels plans preventius. I per si no fos poc, aquests inspectors que volen afegir serien aquests alliberats sindicals, per tant, persones que formen part de la mateixa empresa, i Aliança Catalana i Sílvia Oriols es pregunten com és que aquest inspector no és una persona neutra que vetlli tant per als interessos del treballador com de les explicacions de l'empresa. Uns plans preventius costosos que els aboquen a contractar serveis externs però que sovint no es veuen recompensats amb un increment real dels nivells d'efectivitat i de seguretat als llocs de treball. Vostès proposen una legislació més dura i coercitiva, però la realitat és que les empreses ja estan sotmeses a una interpretació estricta de la normativa i que tenen ben clar, en la seva immensa majoria, que l'administració té una visió sancionadora i punitiva més que no pas preventiva o educativa. Inverteixen milions i milions en prevenció de riscos i estan subjectes a inspeccions constants. Volen ampliar el quadre de malalties professionals incorporant-hi patologies relacionades amb la salut mental i cardiovascular que difícilment es poden atribuir de manera total i fiable a l'activitat laboral. No hi ha cap criteri objectiu que permeti avaluar si l'origen d'aquestes patologies radica en la pròpia activitat o en la resta de càrrega que el treballador ha de suportar en el seu àmbit privat i personal. No existeix cap eina ni protocol normalitzat capaç de discernir-ho amb precisió, per tant es podrien generar molts falsos diagnòstics i podrien aflorar fàcilment les astúcies o els fraus. Sinó que, a més, volen incloure malalties mentals i cardiovasculars com a patologies professionals sense cap mena de criteri objectiu ni mèdic.
obrint la porta a diagnòstics falsos i fraus. De fet, una de les grans queixes de les empreses d'aquest país és la quantitat de baixes laborals que els metges expedeixen, moltes vegades demostrades, on es produeix un frau. Però seguim atents perquè el que ha generat més polseguera no és el simple fet d'aplicar una extrema càrrega burocràtica a l'empresa, que també, sinó que l'administració no només vol més diners, sinó que vol aplicar la mesura amb una visió completament punitiva, és a dir, de càstig cap a l'empresari. Cert que determinades categories professionals, policies, tècnics d'emergències, bombers, metges, infermeres, cuidadores, mestres, funcionaris de presons i altres feines amb un alt grau de responsabilitat, conviuen sovint amb situacions tenses, desagradables i dures durant el seu torn, que poden desencadenar en trastorns emocionals fàcilment vinculables a llur activitat. Però creiem que és un error fer-ho extensiu a qualsevol ofici o lloc de treball. Proposen també la creació d'un registre d'accés públic d'empreses sancionades. I fins i tot crear un registre públic d'empreses sancionades, obviant la realitat que els accidents, malauradament, passen. Sembla que cerquin l'escarni públic d'aquelles empreses on malauradament hi ha hagut un sinistre, obviant que el risc zero no existeix i que per més mesures de seguretat que s'implantin o per més protocols que es fixin, pot, malauradament, haver-hi un accident. A la pràctica seria com penjar un cartell a la plaça Sant Jaume de Barcelona amb les empreses que han patit un accident i tenint en compte que el risc zero no existeix. Vostès viuen de la confrontació permanent per raó de renda i ara volen iniciar una guerra entre patronal i treballadors. Potser haurien de rendir-se davant l'evidència que l'empresa pot mantenir l'activitat i generar beneficis gràcies al personal i el personal pot viure i prosperar gràcies a l'empresa. No són enemics, són aliats. Faríem bé de recordar-ho. Però és molt evident que la gent ho veu, que molts catalans saben que les empreses i els treballadors no són enemics, sinó que són aliats, i que com més treball de qualitat, ben remunerat i digne tingui Catalunya, millor per tots, és evident. I tu què creus? És just carregar les empreses amb aquestes mesures? Aliança Catalana fa bé en posar les alertes en aquesta mesura que es vol aplicar? Us llegim els comentaris, com sempre. De fet, Aliança Catalana no diu prou, com ens explica Sílvia Orriols, per defensar les empreses de cap interès ocult. Ho fa perquè saben que sense empreses no hi ha treballadors i sense empresaris no hi ha sous i es cronifica la via de viure a través de la subvenció, les ajudes i la dependència directa de l'Estat. I aquest nou impost, aquestes mesures, no fan més que crear confrontació on hauria d'haver-hi una col·laboració estreta, ja sigui entre patronal i sindicats, però encara més entre govern i empresa. I per posar unes dades ràpides, el 2024 Catalunya va registrar 108 morts per accidents laborals, segons comissions obreres, amb 82 durant la jornada i 26 in itinere, és a dir, d'anada o de tornada de la feina. I, evidentment, Aliança Catalana posa de manifest que és un drama molt gran que una persona perdi la vida mentre realitza les seves funcions laborals. I, evidentment, s'ha d'investigar si existeix algun tipus de negligència, però que en general s'ha de mirar i s'ha de fer la foto gran, s'ha de veure totes les dues parts i si realment existeix un problema com vol fer creure el govern amb els empresaris i la gestió dels riscos laborals per part del teixit empresarial o del treballador que pot també haver patit un accident completament aliè a les polítiques de prevenció que faci la seva empresa. Ja veieu que no és un tema fàcil, és un tema més aviat complicat, un assumpte que Sílvia Orriols posa molt bé sobre la taula, de mirar en perspectiva de tot el que està passant, però sobretot no dificultar més la creació i el desenvolupament empresarial al nostre país. I és el que ens diu, que la seguretat laboral s'ha d'abordar, però amb mesures reals, efectives i responsables, no amb una burocràcia cada cop més punitiva, restrictiva i amb impostos que castiguen a les empreses i ignoren que els accidents, per desgràcia, sempre poden passar. I a banda d'aquestes propostes, Aliança Catalana n'ha presentat més. T'expliquem quines propostes n'han presentat en aquest canal des del Parlament, amb una anàlisi i sempre seguint l'actualitat del partit més silenciat pels mitjans de comunicació tradicional. Ja ho saps, totes les notícies relacionades amb Aliança i amb Catalunya, el nostre país, al portal web de xcatalunya.cat. Fins aquí i fins aviat.